estem celebrant la segona jornada de productes de proximitat cooperatius al Capravo de la Illa Diagonal. I avui hem fet un menú degustació de productes de cooperatives catalanes. Utilitzar productes de cooperativa a la cuina ens aporta sostenibilitat del producte, també saber d'on ve aquest producte. La majoria de productes estan emparats en denominacions d'origen protegides i també indicacions geogràfiques protegides. És el millor que hi ha al mercat. Si voleu trobar aquests productes, els podeu aconseguir aquí a qualsevol Capravo. El nostre producte, que en aquest cas ha estat la botifarra, l'ha pogut combinar amb un arròs i, a més amb productes també totalment de proximitat. Em sembla molt bé que Capravo faci esdeveniments com aquest. Capravo ens ajuda per difondre aquesta cultura de consumir de proximitat. Volem continuar i volem que el nostre referent a l'hora de fer conèixer aquests productes a tota la societat i al consumidor final sigui Capravo.